Aquest cap de setmana, Blanes es convertirà novament en el punt de trobada per als amants del cinema amb la quarta edició no consecutiva de la mostra de curtmetratges Mal del Cap. Amb un total de 8 curtmetratges en la programació, l'esdeveniment busca promoure valors essencials com la solidaritat, la integració i la interculturalitat, abordant temes d'interès social i els drets humans. El festival consolida una activitat que ja compta amb el seu públic fidel, a banda de tothom que li agrada aquest gènere audiovisual. Tenim 8 curtmetratges que tracten, tots són temàtica social, des de la vivenda, les agressions sexuals, el feminisme, la maternitat, la tercera edat, la soledat, toquem diversos temes, inclús la precarietat laboral, els joves, una mica de tot. Hi haurà debat, com cada any, perquè de fet nosaltres fem això justament per generar debat, i vindran la directora Sara Martínez Sanz de 8 de febrero, amb la productora, i un dels codirectors de Cohaunting. 8 de febrero parla dels abusos sexuals i Cohaunting parla de la vivenda, de la precarietat avui en dia. I aquest any, a més, no ho fem a la sala plens, ho fem al Teatre dels Pins, que és un espai molt xulo, que aprofito perquè hem de donar les gràcies a l'associació de veïns, que ha sigut qui ha gestionat, perquè el teatre no és de l'associació de veïns, és una comunitat de propietaris que és de Verge del Vilar. Aleshores, agrair-los perquè el teatret és molt maco. Blanes protagonitzarà la jornada inaugural del festival itinerant que s'enceta el dissabte 29 de març a Salt a les 12 del migdia i aquell mateix dia també es farà una sessió a les 7 de la tarda al Teatre dels Pins. El festival continuarà la setmana següent amb actes a Banyoles el dijous 3 d'abril, a Lledó el divendres 4 d'abril i finalitzarà el diumenge 6 d'abril a Sant Miquel de Fluvià. A més, s'organitzaran sessions en instituts de la zona per apropar aquest gènere als joves.